Arriben els productes de temporada, Míriam, bona tarda. Bona tarda. Ens arremenguem, perquè aquesta dona ens ho fa remenar tot, i a més, avui ens ha remenat el plató, i ens portes aquí una pantalla per ensenyar-nos el producte, perquè, òbviament, no podies portar-lo al plató, que només ens faltava això. Mira que ho vaig intentar, vaig dir que jo li porto el producte de temporada, però crec que l'haguéssim... Diguem a la nostra audiència de quin producte es tracta. Pota blava, el pollastre de pota blava. I tal, el nostre convidat. Perdona, és preciós, És preciós. M'encanta com mouen el cap així. Oh, però escolta'm, té bastanta mala bava, Tenen mala bava? Oh, i tant, i a més que tenen unes potes contundents. Ui, ara ho veurem. Us ho anirem ensenyant, Tenim aquí imatges per anar-ho veient. Perquè després farem així un anàlisi. Pinços... Les cosetes són les coses que menja ell. Ara t'ho explicaré. Hem anat al Prat, perquè és el Prat on hi ha aquesta raça, a més, amb denominació geogràfica protegida, que és l'única. Per tant, aquí tenim un element destacadíssim ara quan falta un mes per Nadal. Perquè, a més, això era tradició. La majoria de cases era típic menjar a Nadal l'escudella i després el capó. El capó, què és? Doncs és el pollastre capat. Clar. A més, amb una carn diferent, després ho veurem, i hem anat a veure la Lola, que té una masia preciosa al mig del Prat del Llobregat. I ella és criadora de pollastres. Aquests són els seus pollastres? Sí, senyora, sí, els té. A més, és que és impressionant com els té, perquè ells van al seu aire, i em comentava, el dia que plou o tenen calor, es refugien sota la figuera. I si els veies allà, tots ells, i escolta'm, i la Lola ens diu les característiques que ha de tenir el pota blava. Perfecte, escoltem-la, va. És la mateixa raça, el que passa que, clar, això és com les persones que n'hi ha uns que són més guapos i altres són més lletjos. Doncs això és el mateix. Llavors, clar, hi ha uns cànons, et demanaran que tingui la cresta d'una certa manera, la cua, l'amplada del cap a la cua, unes dimensions, el color de la pluma... Això un biòleg t'ho explicarà millor. Carai. Doncs escolta, hi hem anat, Hi ha cànons de bellesa, Sí, hem anat a veure un expert perquè ens digui els tipus i escolta, posem-lo aquí. L'espècimen? Sí, perquè el vegis clar. Goita'l, aquí el tens. A més, amb el seu, com ho diríem, amb la seva planta, és elegant, és el George Clooney dels pollastres, saps, una mica, per entendre's, perquè clar, aquí tenim la gallina, a més ja es veu la diferència, i d'entrada el que podem dir és el color. Perquè hi ha colors molt diferenciats. D'entrada, la cua ha de ser tirant a negra, blavosa, metal·litzada, a més que brilla molt, el plomatge així com de color ben daurat, la cresta i les barbelles, doncs, totalment vermelles, les orelletes ben blanques, per tant, el color ja d'entrada és el que ens indica que és un pota blava. Pota blava. Que no la pota blava, o sí? Desvetllem això. Tenen la pota tirant a blava, no és l'etiqueta, què passa? No, la tenen tirant a blava. A veure, d'entrada, a primera vista, la veus grisa. Jo li vaig dir a la Lola, dic, a veure, clar, no ens esperem un blau barrufet perquè no el trobarem. Però sí que té aquell gris tirant a blavós, per tant, és aquest el punt característic. D'altres coses a tenir en compte? Doncs, per exemple, l'arrodoniment de les barbelles, així ben rodoneta. Les ales han d'estar ben enganxades al cos. I la forma de moure's, perquè és tot un senyor. A més, quan camina fins i tot ho fa altivament. El coll l'ha de tenir molt llarg. Veus, fixa-t'hi que tot el tronc ha de tirar cap a la cua, ben arquejada la cua. La cresta, de 5 a 6 puntes. Aquest en té 6, no? Sí, oita, les té aquí. I a més, això ben rodoneta les orelletes, per tant, té totes aquestes característiques per ser el rei. A més, és el rei, perquè el veus allà i, escolta'm, tots van de corcoll totalment. Per tant, aquí el tens el mestre dels galls i dels pollastres. De pota blava. I el que ens menja, doncs... Això és el que menja. Això és el que menja, sí. En principi, ha de menjar un 80% de cereals, que això també és una de les característiques típiques d'aquest pollastre. Clar, no agafa aquesta forma i aquesta... No, perquè estan bé... brillantor, perquè sí, mengen bé. Mengen molt bé. Aigua bàsica. Els hi canvien l'aigua molt sovint. No és allò de tens allà una parola d'aigua i que vagi bevent. No. El van canviant, van mirant que l'aigua estigui neta. I a més també l'excedent del camp, em deia la Lola. Diu, si ens sobra qualsevol cosa que tinguem del camp, els hi encanta. Herbes, sí, les que siguin... Sí, trossos de col, els hi tira tot això cap allà, barrejat amb, atenció, perquè això és... Amb el gra... Blat i blat de moro. I em deia,
i em deia, això són com gominoles. Tu els hi tires i I venen al·lucinen. volant. Xiu! I li vaig dir, escolta, que m'hi deixes venir, que puc donar-los de menjar. I goita, què va passar? A veure, a veure. Què, cap aquí dins? Endavant, endavant. A veure, Lola, il·lustra'm com ho haig de fer això. Què els hi haig de fer? A trossets petits? Ah, no, caramba! Ja, això, què, aquí, Ja està, ja, directament? no n'hi Vale, tirem més, perquè després ho embruten i no fa gràcia. Aviam. Que vegin que els hi donem gra, perquè la gent, quan senten que mengen ranxo, ja, bueno, es pensen que és, que és dolent. I en un ranxo hi ha tots els components, com hi pot ser el blat de moro, les vitamines Sí, ja ho veig, i tot el que sí, sigui. blat Però de moro, això és com per ells, com menjar carnelos, saps? Els agrada, eh? Sí. Ja, te n'agafo una mica, eh? Sí, i tant. Vine. Lola, explica'm quina diferència hi ha entre el capó i el pollastre. El capó, degut al procés que ha tingut, perquè per arribar a això, doncs la carn és molt més tendra i ja està inclús potser més suau. El pollastre de pota blava, no se m'enfadi, veig ben clar que és ell, m'ha volgut saludar, encantada. Tenim les gallines, que són les que veiem amb la cresta més xicarrina. Sí, I després tenim els capons, que em comentaves que són els que no tenen cresta. exacte. M'encanta el moment de la rèplica del gall, tu allà xerrant i home, ell, clar, aquí estic jo. No, i a Hombre. més, és això que et comentava, que és que, Sí, sí. que es posen, a més, la Lola... Territorial, no? No, totalment, a més, la Lola m'ho deia, diu, hi ha vegades que, clar, entres i si ell no vol que entris, tu no entres, I a més Carai. se't marca... A més, una de les altres característiques és el pit ample. I com que l'infla Sí, així. no, i a més el coll amunt, Sí, elegància extrema en aquest pollastre. Carai. Molt bé, i has vist que l'herba, pim-pam, No, que sí, anaves tu amb jo molts miraments. anava d'escolta'm, què li haig de fer? Follet? I em va dir, tira cap a dins. Sí. I a més és que ell ho diu, clar, estem aquí al mig, no pots anar amb tonterietes, sinó posa'ls-hi tot de cop, perquè a més ells, atenció, que ells quan no en volen més, que no és allò de dir, vés tirant, que ells van menjar, no, ells diuen prou, i s'ha acabat. Carai, Mengen que una senyoritos, estoneta. tu. I escolta'm, i a l'hora de menjar-los també, i això es nota, perquè la carn... Home, tot això ho expliquem perquè Clar. finalment aquest producte és d'una gran qualitat, la carn, ella ho deia, no? Totalment. I ara ja potser s'ha generalitzat més al llarg de l'any, perquè abans sí que era producte exclusiu només del Nadal. Home, és que abans per Nadal era el bo i millor. Clar. I menjaves allò excepcional que la resta de l'any no et podies permetre. És Ara que és ja així. és una altra cosa. I tot s'ha de dir, evidentment. Clar, el capó a pota blava és més car que un altre pollastre, però clar, la qualitat també es nota. Fins i tot, per exemple, amb les proteïnes. La gent que mira molt la quantitat de proteïnes i greixos té més proteïnes que un pollastre normal i té menys greixos que un pollastre normal. Ara, a l'hora de cuinar, també és especial. Cal tenir paciència. I guaita què ens deia la Lola. A veure... Cura de coure'l, perquè un animal així has de passar almenys un parell d'hores guisant-lo, 2 hores i mitja, amb foc suau, que la carn es vagi estuant. Poses a la cassola amb oli, que antigament ho fèiem amb llard i oli, però com que, esclar, el llard té més grasses, doncs ja mirem d'evitar-ho. Llavors ho fem amb oli sol. Poses a la cassola, el fas rossejat i una vegada el tens que li has tancat el poro, el treus de la cassola o hi continues posant-hi els ingredients necessaris, com és ceba, canyella, un tomàquet, ho flameges abans de tot això amb una mica de conyac. Jo em sembla que ja no hi poso cap més cosa, si vols una mica de pebre, la sal corresponent i afegeixes aigua. Hi ha gent que hi posa cava, altres que diuen, no, jo amb cervesa, vull dir, això és a gust de cada un. Hi trobaràs moltes receptes, però el més clàssic és això que t'anomeno.
Carai. Que no, ja ho has vist, I Més... això de la cervesa crec que ho he provat, el pollastre amb cervesa. Sí, és una recepta habitual, a més també molta gent el posa al forn. Un company de l'equip ens deia, la meva família quan fa capó per Nadal, no 2 hores, no, 8 que s'estan cuinant-lo. 8 hores? És que a més, Si en queda alguna cosa... En queda i queda melós, queda allò, és espectacular. Sí, necessita el seu temps. I a més, això que et comentava, clar, la temporalitat del pollastre, el producte de temporada, ara l'hem allargat, però en principi és de gener a desembre, o sigui, és tot l'any i acaba la seva vida per Nadal. Clar. Bé, ens han agradat molt, o sigui, no has pogut portar el producte avui, No, però ens han però te l'he agradat molt portat aquestes aquí. imatges. Sí, hi ha moments estel·lars, són molt còmics, ho hem de dir també, el pollastre Sí, no, bota home, blava. el capó, veus, aquest és el capó. Hi ha hagut aquí uns quants piques, No, no aguantem més, és que, clar... Meravellós. Mira'ls. Aquests són els capons, els que no tenen la cresteta. Els coneixereu al mercat perquè els hi tallen la cresta. Molt bé. Aquí els tenim fent ells. Amb ells ens quedem. I tant que sí, ja és Nadal, escolta'm, ja ho tenim aquí. Gràcies, guapa. Fins la setmana que ve. Fins la setmana vinent.